Els jardins de Rubió i Lluc, ubicats al pati de l'antic hospital de la Santa Creu i la casa de la convalescència, estan d'obres. Els treballs volen, entre d'altres, fer més visible les institucions que l'envolten i guanyar en accessibilitat. Guanyar espai ciutadà, guanyar flor i arbre i plant verd en el seu conjunt i guanyar també aquesta itinerància perquè doncs, pràctiques doncs, que segurament no són desitjades i que actualment en segons quins punts, en segons quins moments del dia poden passar, doncs s'eviti tot això. Les obres inclouen també pavimentar tot el recinte, renovar el mobiliari urbà i regular l'entrada al pati desviant el pas cap als claustres. La remodelació de l'espai s'ha pensat tenint en compte els suggeriments dels equipaments que fan ús dels jardins i per això, per exemple, es traslladarà la guingueta actual. Per guanyar més espai ciutadà es situa en un lloc que quedarà semicoberta, que és a la banda de la capella, just al pati del davant de la capella, i quedarà allà també amb el seu espai per poder tenir la terrassa, però no quedarà tant al mig del que és el rectangle propi del jardí. La reforma és integral i afecta una zona de 4.240 metres quadrats. Els treballs, amb un pressupost de 313.000 euros, duraran 4 mesos.